En aquesta versió de la Ventafocs de Václav Borlicek, la protagonista també és l'escarràs de la seva madrastra i les seves germanes. Però no és una criatura esporuguida i desgraciada, encara que se li enfredoreixin les mans al riu fent la bugada. Té un món seu, el bosc i les seves criatures, on es mou indòmita a llums del seu cavall i embolcallada amb pells com una caçadora. Serà al bosc on coneixerà el príncep, amb qui competirà amb la ballesta i muntant el seu cavall. La història d'amor que s'inicia entre ells serà molt diferent de la d'un conte de fades. L'humor i la naturalitat dels sentiments que expressen en fan un relat modern i emocionant. Amb l'ajut d'un mussol que és el seu confident i les 3 avellanes que li regala el carreter, els seus somnis es faran realitat. Acabarà anant al ball del castell, ballarà amb el príncep, que no és ros, i el desenllaç serà sense carabasses ni sabatetes de vidre, i gràcies a una endevinalla. En el que probablement és el mil·lenari d'aquest conte clàssic, una versió dels anys 70 que va provocar en tota una generació el gust per la relectura de les històries més populars per nenes i nens. Només 4 anys després de la seva estrena, el 1977, i per iniciativa de l'associació Cavall Fort, Rialles i Drac Màgic, va ser la primera pel·lícula infantil doblada al català. Estrena el 25 d'abril. Descobreix www.pacmagic.cat.